el seu dret a votar a través d'unes urnes. Però no només el dret que tenen els meus ciutadans, sinó també el dret i les llibertats de tota la gent del nostre país. Per això, encara que l'Estat ens vulgui fer fora del sistema, nosaltres continuarem al costat, si cal, amb xeruques, però continuarem caminant. Per tant, som aquí perquè no tenim por. M'agradaria saber per què ells en tenen. Moltes gràcies. Visca Catalunya. Clar i català, així es va expressar Ramon Roquer dissabte a Barcelona. L'alcalde de Sant Joan de les Abadeses va ser un dels batlles que va intervenir en un acte de nou multitudinari. La majoria del món local, més de 700 alcaldes de Catalunya, van mostrar la seva unitat amb el govern per celebrar el referèndum de l'1 d'octubre. En l'àmbit personal, els alcaldes del Ripollès no tenen por d'anar a declarar com a investigats per donar suport al referèndum. Entenen que no han comès cap delicte. Sí, jo no tinc res a amagar com ningú, vull dir que per tant, bueno, anar-hi i jo no tinc res a dir, no sé per què m'hi fan anar, però bueno, mirarem de defensar-nos sense mirar de no donar-los carnassa a tota aquesta colla de... En fi, no diré el que penso. Si em citen, en principi aniré, com hem fet alguns, però com que no hem fet res a amagar, per tant, podem explicar perfectament que el que hem fet és el dret d'expressió, el dret de la llibertat, el dret a la democràcia, i per tant no ens hem d'amagar perquè no hem fet cap delicte. A banda de Roquer, d'Ordes i Monell, l'acte també va comptar amb la presència dels alcaldes de Ribes de Freser, Llanars, Pardines, Vallfogona de Ripollès, Queralps i Les Llosses, més el de Vidrà, Josep Anglada.